idea de la formació és, per una banda, facilitar als professionals que tinguin idees que no siguin preconcebudes o basades en mites o idees falses. Vam fer tota una sèrie d'exercicis basats en això. Té una part molt anecdòtica, però te'n dones compte que a vegades, quan no estàs prou format, dones moltes opinions personals que no tenen a vegades a veure amb la realitat de la salut, dels drets, de l'ètica o dels coneixements en generals. Llavors, a part de tot aquest tema de sexualitat, també el que s'intenta amb la formació és facilitar eines i estratègies als professionals per tal que puguin gestionar les diferents qüestions de l'educació sexual, com gestionar el tema de les parelles, la privacitat i la intimitat. Llavors s'ha creat com un espai de trobada on tots els professionals dels diferents serveis poden oferir idees i aportar coneixements i maneres de gestionar tot el tema de la sexualitat. Doncs aquest curs realment és molt necessari per tots els que treballem en aquest àmbit amb persones amb discapacitat, ja sigui des de direcció, des de dalt fins a baix, fins al meu lloc, que soc auxiliar educatiu. Realment treballem amb persones amb discapacitat i no es diferencien gaire de nosaltres, o sigui, tots tenim les mateixes necessitats. Llavors, sigui dormir, sigui menjar i sigui el tema de sexualitat, que sembla un tema tabú. Realment jo surto molt content i he aprofitat bastant el curs. There's nothing